per això vaig proposar en el discurs poder recordar allò que hauria de ser normal. El que és anormal és que donem per descomptat que en un Parlament que es diu Parlament, que ha de ser la casa de la paraula i on la paraula ha de poder ser lliure, perquè els que l'utilitzen són els representants de la ciutadania, això no passi. Això és anormal. I per tant, recuperar una certa normalitat sembla que és el que és excepcional en aquests moments. Vivim moments excepcionals, jo no normalitzaré allò que és anormal.